Soc en Pep Aguilar. I una altra cosa, hem vist unes fotografies molt precioses. Explica'm un poc, supos que això és moltes hores i moltes hores d'estar esperant. Sí, això és un recull, aquí veig la meitat d'una exposició que es diu Mil·lenària, és un recull de 5 anys de fotografies nocturnes, d'anar passejant per tota Silla, i al final el que he volgut fer és un fil conductor de fotografiant diferents monuments de diferents civilitzacions de Mallorca, amb un missatge final de saturació de lo que és la saturació turística, com per veure-se darrere foto del Pantaleu on hi ha Silla en tot ple de barques, pues, seria un poc això, és una evolució cap a... Se suposa que per aconseguir aquestes fotografies se tracta de fer guàrdia, dir-ho de qualque manera, moltes hores o no? Segons quines, sí, les que són circumpolars, que són com aquesta, per exemple, que és rastre d'estrelles, doncs pot tirar com a 3-4 hores davant la càmera disparant tot el temps, i sí, i l'altra cosa és que potser te'n vas a l'altra part de Silla, que els sillencs fa molta peresa anar a segon i he trobat nivolat i coses així.